pupetes, què fas ahí? Ai, pues... No hi ha dret. Clar, hi ha drets. Pupetes, els drets de la infància. Ai, pupetes. És que tens que menjar més sa. Per què no menges un poc de fruites i verdures? Això no? Això no? Awamba, buluba, balamba, menja fruites i verdures. Menja fruites i verdures. Menja fruites i verdures. Awamba, buluba, balamba. Forteta estic. A este món fa falta més amor. Fa falta més... Més comprensió. Pupetes, què més falta? Pues fa falta més empatia. Que ens abracem més a l'altre. Tu de què vas? Si no t'agrada, mira per dins. A mi me'n para. Sols et demane un poc de respecte. Oh, baby, de les persones. Clar que sí! Jo soc Janine del Mono. I jo, pupetes, Crida el teu nom. tinc una idea, mireu. A la de 3 anem a cridar tots i totes junts el nostre nom. Preparats i preparades? Sí, però ben fort, el nostre Ai, nom. mare. Tu preparats? A A la la de tres? una, a la de dos.